I de l'Ametlla a Tarragona, perquè és l'última setmana per visitar l'exposició Lo Fruit, de Natàlia Ferrer. Fins al diumenge es podrà contemplar de forma gratuïta aquesta mostra al Tinglado 2 del Moll de Costa. En aquesta exposició l'artista pretén transitar per tres moments de la història mediterrània, posant-hi en el centre la importància de la dona. Parlem del Neolític, l'Antiga Grècia i el Renaixement. A tot això, Àlex Alonso, part del protagonisme, també se l'endú la magrana. Quin simbolisme té? Explica'ns. Doncs sí, un element simbòlic en moltes cultures, però també especialment en la cultura mediterrània, de la sensualitat, de la reproducció, de la fertilitat de les dones, que es va escampant per la Mediterrània, igual que l'itinerari que es fa en aquesta exposició. I és que de magranes en trobem per tot arreu. En veureu que hi ha per tot arreu en aquesta exposició de la Natàlia Ferrer. Natàlia, bona tarda. Hola, bona tarda. Per què? Per què tantes magranes? N'hi ha moltíssimes i, a més, algunes seques, algunes madures, tenim una mica de tot. Bueno, representen, elles són el fil conductor de la meva exposició. He volgut revisitar tres moments de la història de l'art on la dona té molta importància, però també mostro el primer, que és el Neolític, que és fort, aquelles que dominen les plantes, els animals, que d'ella depèn doncs, la continuïtat de la tribu, de l'assentament, no? Fins passo per l'Antiga Grècia i acabo amb el declivi, no? Tant mostro la part més important com la part més... com ja comencem a anar pues, amb una mica més de baixa, no? Per tant, a més de la importància en aquests moments culturals diferents, també és un cicle vital, el que recorrem. Sí, és tot el cicle vital. Sempre hi ha la vida i la mort. La magrana també és l'abundància, la regeneració, la vida i la mort. I a totes les sales trobem el mateix, una mica. Comencem amb la vida i acabarem amb la mort. Ara aquí arribem... Ara arribem a l'Antiga Grècia, a aquest moment segurament de maduresa. Per què aquests tres moments de la cultura mediterrània? Són tres moments que a mi m'agraden moltíssim i els veig i trobo que és on podem veure més clarament doncs, tota la història de la dona, no? La primera seria el naixement, com si diguéssim. L'Antiga Grècia representa doncs, la vida. Hem basat sobretot en dos mites, el mite de l'Afrodita, que va ser pels grecs la primera que va plantar un magraner a la terra, i el mite de la Persèfone i la Demeter. Uh-huh. Amb la Persèfone tornem a revisitar el cicle de la vida. No? Amb ella la van raptar, la van seduir amb uns grans de magrana, va ser Hades, el seu tiet, i gràcies a això... amb el pare seu, que era el Zeus, va arribar a un acord amb el seu tiet Hades que ella vindria 6 mesos a la Terra i 6 mesos romandria a l'inframont fent de reina amb Hades, no? Mm-hmm. Quan... El que veiem també, Natàlia, és diferents expressions artístiques, sobretot molta escultura, però no ens quedem només amb l'escultura. Ja anem més enllà. Una mica més, sí. Ara ja posa això, la història que està darrere, que... que ho fa més, que ho enriqueix tot més, no? Mm-hmm. El tipus d'escultura que fico és, bueno, hi ha ciment, hi ha diferents materials, normalment sempre tinc la base com a base la ceràmica, però aquí podeu veure pues, ciment, ceràmica, fibres, resines... I molt tres dimensions, eh? Veiem moltes tres dimensions. Sí. Bueno, està tot. Jo sempre treballo més aviat en tres dimensions, és el que domino més i el que més fàcil, no?, d'expressar. I em deies, també, la intenció és ara que aquesta mostra pugui córrer, pugui sortir de Tarragona. Aquesta és la intenció. Amb això estic treballant bastant perquè la cosa sigui així. A veure si ho podem veure tots. No sé si tens ja noves coses al cap, segur que sí. Alguna cosa preparada. De moment sí. Encara no està lligat, o sigui que de moment m'ho guardo una miqueta. Doncs perfecte, Natàlia, moltíssimes gràcies. Doncs aquest recorregut, ja veieu, per aquests tres moments històrics de la cultura mediterrània i també per tres etapes vitals diferents de les dones que podreu fer aquí al Tinglado número 2 del Port de Tarragona fins aquest diumenge, que serà quan tancarà portes aquest Lo Fruit de Natàlia Ferrer. La magrana per una banda, per l'altra el Neolític, l'Antiga Grècia i el Renaixement. Tres etapes històrics que es condueixen a través d'aquesta magrana per explicar també una mica la història de la dona aquí, a la Terra. Gràcies, Àlex.